Iei, petits agricultors, espero que estigueu molt bé. I a veure, què us he de comentar? Sí, diverses coses. Com veieu, fa com 3 setmanes que no us pujo un vídeo, avui teniu un, i a partir dels vídeos setmanals de recopilació es faran dissabtes i recopilaran normalment el que és dissabte, que es pugi el vídeo anterior, a divendres, ¿vale? O sea, i els vídeos de TikTok. Jo aquí us explicaré alguna tonteria i ja està. Aquesta setmana, què podem així important aquesta setmana? Doncs que ha sigut una setmana de reservar, TikTok va bé, us he tingut oblidats, ho sento molt, intentarem esto. Aquesta setmana, sí, tindreu avui el vídeo que toca, demà diumenge tindreu el vídeo, avui teniu el vídeo 3, que avui serà, si no m'equivoco, el vídeo, avui tindreu des del vídeo 11, des del vídeo 11, algo així, o el vídeo, tindreu des del dia 11, o 12, sí, del TikTok, perquè ara farem recopilatori de TikTok, fins al dia 18 o 17 o alguna cosa així. Aquí us ho estic posant exactament com és. Jo donant-me més feina petita, com sempre. Per això, aquí us poso exactament el dia que és i després també tindreu això. I demà tindreu un altre vídeo amb... Avui és la setmana recopilatòria 3, demà teniu la 4 i després dilluns tindreu la setmana recopilatòria 5, que és la setmana recopilatòria que tocaria avui. Després dimarts tindreu el vlog que toca i ja durant la setmana no tindreu res. L'únic que seguirem el mateix la següent setmana, que tindreu els vlogs que toquin i dimarts tindreu el que és. Així que dit això, comencem. Dia 12 fem pràctiques per Europa, i avui el nostre dia ha sigut una miqueta diferent. Hem començat així, plantant aquestes faves amb aquesta supermàquina. A partir d'ara respondrem sempre una pregunta, i la pregunta és quina eina utilitzo per desherbar. Doncs utilitzem les escardes aquestes que esteu veient i després unes paletes llargues, però per mi les millors són les mans. Doncs això, petits agricultors, aneu fent preguntes que sempre respondrem la que tinguin més likes. Doncs això, hem seguit plantant, hem plantat unes 10 línies perquè érem 2, a mi la màquina aquesta m'ha flipat i aquesta era la meva vista per davant, aquí, i la tractoria s'anava i hem estat fent desherbant la ceba, que com sabeu tenim molta feina, la setmana que ve jo crec que farem més. Les gallines que fa molt que no us les ensenyava, i després hem fet un menjar tots els de la granja. Hem fet aquí unes hamburguesetes a la brasa i hem anat menjant diferents menjars típics. Això era el postre, després un suc de poma superbo, després ens ha tocat netejar tot, però da igual, ens han fet el menjar. I demà més i millor, petits agricultors, doneu like i seguiu. Dia 13 fem pràctiques per Europa, i és dissabte, comencem fent la lavadora, que no tenim feina, anem cap a Oslo, aquest ha sigut a Modinar, una nova cadena que un mes he vist a Oslo i ja estava força bo. Després hem seguit fent una miqueta callejeo, aquí estaven tocant que era el Boig per tu, i després hem anat una miqueta pel teatre, he volgut entrar a aquest lloc però al final no ho he fet. Aquests són uns barcos que et porten a les illes, és com un transport públic, demà segurament ho fareu el següent cap de setmana. He anat per aquesta fortalesa militar que l'altre cop em vaig oblidar d'anar, que és força xulo i m'havia d'anar i no he vist la meitat de coses. He entrat a un supermercat per comprar coses i de camí a l'estació, aquest és el museu, crec que es diu, i demà més i millor, petit agricultor. Com he aconseguit fer això de les pràctiques a Noruega? Dia 14 fem pràctiques per Europa. Aquest matí no he fet molt, he menjat uns macarrons, després ha estat tot el dia plovent, he fet pa, seguia plovent tot el dia, he aprofitat una miqueta per mirar YouTube, mirar diferents coses, he fet un pa, i com he aconseguit fer això de les pràctiques per Europa? Hi ha una plataforma que es diu Woofer, que són els Woofins, que bàsicament fa els voluntariats amb granges ecològiques i regeneratives de tota Europa. I aquestes granges, a canvi que tu treballis amb ells de forma voluntària, gratuïta, ells et donen de menjar i l'estada. I és com que la teva estada queda coberta. Doncs jo vaig a una granja aquí a Noruega, és el que estic fent amb ells, i a canvi ells també m'han fet un conveni perquè em conti les pràctiques d'empresa de l'institut. Un cop resposta a la pregunta, recordeu que cada dia estic responent una pregunta diferent, feu-la als comentaris. Després hem anat a caminar per aquest bosc tan xulo que està a un minut del costat de la granja. Molt bé, he fet menys de 2 quilòmetres, aquest ha sigut el meu sopar d'avui, i demà més i millor, petits agricultors. Doneu-li a seguir. Dia 15 fem pràctiques per Europa, petits agricultors. Ja portem quasi 2 setmanes. I això, petits agricultors, el que hem fet avui ha sigut desherbar
la ceba com sempre, després he menjat una amanida que m'he oblidat de pujar-vos, però que estava bona, i després hem menjat aquest grofe que ens ha fet de la granja. I avui ha tocat plantar tot això, que hi havia enciams, cols i fonoll. L'únic que, ara, mentre que planto, us responc la pregunta. L'estada és gratis o pago? L'estada és gratis. Bàsicament els de granja em paga. Bàsicament els de granja em fan que em donen casa, menjar, que jo no he de pagar res, però això sí, a l'arribar fins aquí l'avió tot sí que m'ho he pagat jo, i després tot el tema de si tinc algun capritxo, òbviament això m'ho pago jo, però el menjar ens el donen ells tot amb el que cuinem, i a més que agafem de l'horta. Doncs això, petits agricultors, hem anat plantant, després ens han engegat aquesta aigua que ens ha anat molt bé per refrescar-nos, després ja hem tingut tot això superben plantejat, i després, petits agricultors, hem fet pa, perquè sabeu que m'encanta fer pa, hem anat a córrer una miqueta, i mentre que estem corrents us recordo que podeu fer preguntes i si us agrada el contingut, sisplau, doneu-lo a seguir, que m'ajuda molt. Després de córrer, encara feia una miqueta de sol i hem anat a tancar el que són els hivernacles. I demà més i millor, petit agricultor. Dia 16 fem pràctiques per Europa, petits agricultors. I avui, com no, el dia ha començat plovent, això ja és normal aquí, i avui ha sigut tot un dia d'hivernacle i hem estat desherbant i podent una miqueta amb una amigueta i podent una miqueta els tomàquets. I aprofito aquest moment per dir que em seguiu tots, perquè hi ha molta gent que no em segueix i això no pot ser, i fiqueu un comentari que no us costa res. Després hem plantat fonoll que ahir no vam acabar de plantar, l'hem estat aquí plantant i en un ratet ho hem fet. I avui ja hem sortit i hem fet un pa, perquè aquí la gent menja més pa que ningú i m'encanta a mi fer el pa, hem estat editant el vídeo i demà més i millor, petits agricultors. Ah sí, hem anat a córrer i demà més i millor. Dia 17 fem pràctiques per Europa, petits agricultors. Doncs avui hem començat una miqueta més tard com l'altra setmana, hem menjat un arròs abans d'anar a treballar, també he estat fent unes coses, i el primer treball que hem fet és moure aquest rotllo perquè tapar i evitar que no entrin papallones ni orugues a la col, perquè sí, ara aquí estan plantant col. Hem retirat uns arcs que hi havia al camp, perquè a més l'hem alliberat perquè necessitàvem que el camp el passés això, el tractor, i l'hem estat alliberant. Després hem començat a moure un munt de pesos de l'alta punta de la granja per poder ficar la malla, m'he cansat molt, i hem estat plantant, en aquest cas, cols i colcales i coliflors. La veritat és que a Espanya això no ho pots fer, i això he portat tota la safata, m'han donat una sopa boníssima, com l'altra setmana, que ja és tradició que cada dimecres em donin una sopa. Després a la sopa hem seguit plantant, només ens queda plantar les coliflors, hem ficat arcs, a més hem recollit tot el fil, i ens han dit que ja podíem agafar alguns tomàquets, perquè si a Noruega tenen tomàquets, hem tancat l'hivernadero, hem anat a donar una volta i demà més i millor. Petit agricultor, estic fart d'això. Dia 18 fem pràctiques per Europa. El primer que hem fet ha sigut menjar uns croissants que ens ha portat a la granja. Hem seguit desherbant la ceba i em podíeu dir: Rai, estàs fart de desherbar tots els dies la ceba? Doncs no, perquè això m'agrada, però el que estic fart és d'escoltar sempre la mateixa música. És que no sé més música. Vull que em recomaneu música. Feu-me recomanacions per poder treballar, perquè aquesta gallina també vol escoltar bona música. Així que sé que tinc experts en música i mentre que menjo arròs us demano, sisplau, recomaneu-me música. I després hem seguit desherbant amb la mateixa música, avorrida sempre, aquest, que a veure si algú sap, que jo no sé què és, a veure si algun expert sap el que és aquesta verdura. Després, el que hem estat fent ha sigut amb l'escarda, que és més fàcil, i hem plantat això, que això són cucumelons. És una mena de hibridació entre meló i pepino molt petit, i ho hem emparrat entre dins d'un girassol. Una idea molt ocorrent. Després he procedit a prendre una bota que el de granja vol fer una aplicació i demà molt més i millor. Doneu-li a seguir. Explicant-li als noruegos com es fan les coses. Dia 19 fem pràctiques per Europa. Doncs sí, avui les he explicat, perquè avui m'han dit que tocava emparrar, i ells no tenien molt clar, volien fer amb filferros i deixeu-me a mi, que jo sé com es fa. I així les he explicat la forma catalana, de fer, de ficar les 4 canyes i una per sobre transversal que aguanti bé l'estructura. I la veritat és que a ells els ha quedat flipat. Després hem menjat això com fem tots els divendres aquí a la taula fora del jardí, i uns formatges ens han posat ells. I això, i he seguit que m'ha tirat més o menys tot el dia, tot i que hem tingut un bon equip. En total crec que eren uns 50 tipis en total, 4, vosaltres mateixos podeu fer les vostres sumes. I això està tot el dia, mentre que escoltava la meva música, aquí a tope ballant la meva música i escoltant, i després el que hem anat a fer és una petita volta pel bosc, com fa els dies, i demà més i millor. Doneu-lo a seguir, petit agricultor.